que prou difícil és, que és la molaritat, d'acord? Seria l'apartat 6, la molaritat es representa amb una M majúscula i és els mols de solut entre els litres de dissolució. Clar, ja quan us dic això, el problema que tenim és què és un mol, d'acord? Jo sempre ho explico d'una manera. Si jo us pregunto, si jo dic, per exemple, que tinc una dotzena d'àtoms de sodi i us dic quants àtoms de sodi tinc, em direu que en teniu 12, d'acord? Doncs un mol seria el mateix, però amb un altre número associat. Si jo dic que tinc un mol d'àtoms de sodi, vol dir que tinc 6,022 per 10 elevat a 23, un número superfàcil, àtoms de sodi. És a dir, un mol vol dir això, que tinc aquest número de lo que sigui. Si dic que tinc un mol de cotxes, tindré 6,022 per 10 elevat a 23 cotxes, d'acord? Igual que si dic que tinc una dotzena de cotxes, sé que tinc 12 cotxes. Quan serà un mol de molècules d'aigua? 6,022 per 10 elevat a 23 molècules d'aigua. Aquest número, us he posat aquí un asterisc, és el que s'anomena el número d'Avogadro. Això no cal que ho sapigueu, però bueno, és cultura química, d'acord? S'anomena número d'Avogadro, doncs perquè ho va descobrir un senyor que es deia, òbviament, Avogadro. Per què necessitem aquest número nosaltres? Realment aquest numeret no el farem servir nosaltres. Nosaltres el que utilitzarem és el concepte de mol. Per què? Perquè la molaritat són mols de solut entre litres de dissolució i realment la molaritat com a unitat de concentració s'utilitza moltíssim. Però el que m'interessa a mi és, jo en el laboratori puc pesar els mols? Puc pesar, o sigui, què faig amb els mols? Com els mesuro? Els peso? Els fico en un matràs? Què faig? Llavors he de saber l'equivalència entre mols i grams per jo poder treballar al laboratori. Per tant, la següent pregunta que ens hem de fer és quant pesa un mol? Doncs depèn de què sigui el mol. Un mol de cotxes no pesarà el mateix que un mol d'àtoms de sodi, per exemple. Anem a veure com es calcula. Per exemple, aquí us he posat quan pesa un mol de sodi, d'acord? Anem a veure, diu, primer de tot cal mirar la seva massa atòmica, que també s'anomena pes atòmic, i es representa per PA a la taula periòdica. Llavors jo vaig a la taula periòdica, aquí us he representat el sodi, a dalt a la dreta, veieu que he posat 22,99 en el sodi, si mireu les vostres taules a casa, aquí puc dir que el pes atòmic del sodi és 23, normalment això s'arrodoneix. I en els problemes jo us donaré els pesos atòmics, però que sapigueu d'on surt aquest número, surt de la taula periòdica. Jo puc dir, jo sé per tant, que el sodi, el seu pes atòmic és 23. A partir d'aquí, sabent això, podem dir que un mol de sodi pesa 23 grams, d'acord? Aquest número, el 23, no és que un àtom de sodi pesi 23 grams, ja us podeu imaginar que un àtom no pesa 23 grams, d'acord? Però en canvi, un mol d'àtoms de sodi, aquells 6,022 per 10 elevat a 23 àtoms de sodi, pesa 23 grams, d'acord? I aquí és on tinc aquesta equivalència entre mols i grams que jo necessito pels problemes. Anem a veure un altre. Quan pesa, per exemple, un mol de clorur sòdic? Aquí ja no tinc un àtom, que era el sodi, sinó que tinc una molècula, NaCl, perquè hi ha dos àtoms junts. Com ho podré calcular? Pensem una mica, no? Si jo tinc aquest que té un pes atòmic i aquest que té un pes atòmic, doncs els podria sumar, no? És el que passarà, anem a veure-ho aquí. Miro la taula periòdica i veig que el pes atòmic del sodi és 23 i el pes atòmic del clor és 35,5. Podré posar que el pes, aquí no poso PA com abans, poso PM, que vol dir pes molecular. El pes molecular, perquè és una molècula de l'NaCl, serà la suma del pes del sodi més el pes del clor. I això em donarà 58,5. Un cop tinc el pes molecular, que sé que és 58,5, puc dir que un mol de NaCl pesa 58,5 grams, la mateixa equivalència que fèiem abans. És a dir, quan jo sé el pes atòmic, si és un àtom, o el pes molecular, si és una molècula, podré dir que un mol d'allò són tants grams d'aquella substància. D'acord? I això és super necessari pels problemes. Continuem. Ja veieu que aquesta part és una miqueta més densa. Els apartats 7 i 8 són més fàcils. Vinga. Anem a veure un altre exemple. Quan pesa un mol d'aigua? Aquí tenim una altra molècula, és H2O. Aquest 2 sabeu que vol dir que hi ha dos hidrògens. Per tant, hauré de tenir en compte que tinc un hidrogen, un altre hidrogen i un oxigen, no? Jo sé que el pes atòmic de l'hidrogen, ho miro a la taula periòdica, és 1. El pes atòmic de l'oxigen, ho miro a la taula, és 16. Com calcularé el pes molecular de la molècula d'aigua? Serà el pes atòmic de l'hidrogen per 2, perquè tinc dos àtoms d'hidrogen,
més el de l'oxigen, seria 18. O si voleu podeu fer 1 més 1 més 16, que és el mateix, que són 18. Per tant, com ja sé el pes molecular, que és 18, puc dir que un mol d'aigua pesa 18 grams, d'acord? Superbé. Ara que ja sabem fer això, teòricament, practiqueu una miqueta, anem a posar un exemple de la molaritat. Aquest exemple em diu, calcula la molaritat d'una dissolució on s'han fet servir 5 grams de KOH, hidròxid potàssic, i s'ha enrasat en un matràs amb aigua fins 100 mil·lilitres. Com sempre, primer de tot, solut, dissolvent, dissolució. KOH seria el solut i tinc 5 grams. Perfecte. Dissolvent, aigua, no em diu la quantitat. Dissolució, sé que és la suma del KOH més l'aigua i que tinc 100 mil·lilitres. Perfecte. Vaig a posar la fórmula, com és la molaritat, M igual número de mols de solut entre litres de dissolució. Problema, sé els mols? No, sé els grams. Per tant, aquí haurem de fer un canvi de grams a mols. I després, litres de dissolució, què tinc? Tinc mil·lilitres de dissolució. Ho haurem de canviar a litres, que és el que farem ara. Vinga, canvi de pàgina. Primer de tot fem la part més fàcil, que és passar els 100 mil·lilitres a litres, faig un factor de conversió i sé que són 0,1 litres de dissolució. Perfecte, ja ho tinc, això. Anem a passar ara, que és la part superimportant, de grams a mols. Sempre que hagi de passar de grams a mols o de mols a grams, necessitaré el pes molecular, d'acord? L'enunciat em diu, que això no us ho he posat abans, us ho poso ara, això us ho dona l'enunciat, que el pes atòmic del potassi és 39, el de l'oxigen és 16 i el de l'hidrogen és 1. Calculem el pes molecular del KOH, que tinc una de potassi, una d'oxigen i una d'hidrogen. Sumaré els pesos atòmics de cadascun d'ells. 39, que és el del potassi, 16, que és el de l'oxigen, i 1, que és el de l'hidrogen. I això sumat dona 16. Un cop calculo el pes molecular, puc dir que un mol de KOH són 56 grams. D'acord? Ara ja puc fer el factor de conversió. Ja veieu per què hem estudiat tants factors de conversió. Puc dir 5 grams de KOH, que és el que tinc, per ratlla, i jo sé aquesta equivalència ara. Ara jo sé que 56 grams de KOH és un mol. D'acord? Ara veieu per què hem fet aquest càlcul abans, perquè em permet fer aquest canvi de conversió, aquest factor de conversió. Això em dona igual, un cop ho divideixo, 0,089 mols de KOH, és a dir, 5 grams de KOH són 0,089 mols de KOH. No arrodoneixo encara, sempre arrodonirem al final de tot. Per últim, molaritat. A què serà igual? A dalt posarem el número de mols, que ja els tenim, 0,089, a baix els litres de dissolució, 0,1, i ja tinc que la molaritat és 0,89 molar, d'acord? Es posa la M majúscula, sí? Doncs vinga, va, que aquest apartat era difícil, espero que s'hagi entès.